Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem amb l'intendent dels Mossos d'Esquadra i cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, Antoni Flores. Coneixerem la seva trajectòria recentment guardonada i també el funcionament de la policia de Catalunya. Comencem. Som-hi. Doncs és el moment de saludar el nostre convidat, el senyor Antoni Flores. Benvingut a l'Entre 3, moltíssimes gràcies. Gràcies i bon dia. Sempre demanem als nostres convidats que triïn el color d'aquest plató a l'hora que ens portin un objecte. Anem a pams, color blau, per què? Bé, és el color que sempre m'ha agradat, des de petit, i a més també defineix molt doncs, gran part de la meva vida, que ha sigut dedicar-me a la feina de policia. El color blau en quin sentit la defineix? Per el blau de l'uniforme, l'exterior... Bé, també, a part de pel color que és de l'uniforme, evidentment, i moltes vegades, inclús en pel·lícules, se'ns diuen els homes de blau, és un color de pau, és un color de serenor, i entenc que això també ha d'anar molt lligat a la nostra feina i a la nostra manera de ser. Ara també en parlarem. L'objecte sembla antic, sembla un viatge al passat. Què ens ha portat? Bé, he portat la meva primera gorra, la que vaig portar durant 9 mesos a l'Escola de Policia de Catalunya i d'això ja fa 23 anys. I a més és una gorra que defineix també la meva primera etapa com a policia local. Durant 12 anys vaig ser policia local. La diferència que hi ha amb la gorra que porten els aspirants a Mossos és que ells la porten de color vermell, i en el cas dels policies locals la porten de color blau. I una mica doncs, defineix i amb molt d'orgull els meus orígens. Doncs amb aquest orgull i aquesta presència d'aquest objecte comencem ara sí, Quico. No, abans de deixar... Digues. Una pregunta supletòria. Va. Ens pots comentar una mica els escuts que teniu aquí sota el logotip de la policia? Sí, això s'anomenen passadors, i això és el que quan és el dia de les esquadres o el dia nacional del país, a Catalunya, són les medalles, i quan no es porten medalles, en un acte públic, quan anem en representació del cos, com és aquest cas, no? Pues, evidentment, operativament, quan treballes, siguem fent de policia al carrer, no es porten, però quan vas de representació, aleshores sí que em portes, i són diferents medalles, diferents condecoracions. Molt bé. Tenia la policia. Ben fet. I ara sí, comencem. Fa uns dies va posar en marxa l'operació Grèvol per reforçar la seguretat als comerços, també als domicilis, per combatre el top manta, el transport de mercaderies. De cara a Nadal, cal reforçar aquests controls? Hi ha més inseguretat? Per què es fa això? No és que hi hagi més inseguretat. Potser que sí que hi ha una mica més de taxa delictiva. Hi ha més activitat comercial, i, evidentment, la delinqüència al nostre país va molt lligada amb l'activitat comercial. Hi ha més moviment de gent, de gènere, de diners, i, evidentment, això dona peu a que hi pugui haver-hi més activitat delictiva. També és veritat que en els darrers anys ha anat a la baixa. En el cas de la ciutat de Terrassa hem baixat amb taxes delictives i en el cas de l'operatiu Grèvol o la campanya de Nadal, millor dit, també. Però justament el fet que hagi baixat no vol dir que deixem de fer aquesta feina ni aquesta prevenció. Parlem d'altres dades. Justament ara fa uns dies es va donar a conèixer les dades de seguretat a Terrassa, que van des del gener fins al mes d'octubre. Baixen un 5% en accidents de trànsit, un 14% en delictes considerats greus i un 31% pel que fa a robatoris. Hi ha, però, la sensació encara d'inseguretat. També la perceben? És així o per què? Bé, perquè moltes vegades la sensació no va lligada o aparellada a les dades objectives. Hi ha molts factors. Sí que és veritat que estem en una situació de crisi econòmica molt forta. Els mitjans de comunicació sempre estan sortint dades, diguem, de notícies no bones, i tot això són inputs que la gent acaba agafant una consciència d'inseguretat. Però nosaltres, que diguem, són els que estem diguem, dia a dia tractant aquesta temàtica, ens n'adonem realment que les dades van a la baixa i molt a la baixa. Per exemple, com s'ha comentat fa un moment, amb robatoris amb força en establiments comercials,
Hem baixat més d'un 30%. Per tant, ens quedem amb la conclusió bona que realment Terrassa és una ciutat segura. Totalment. En la seva majoria. Sense baixar la guàrdia. Sense baixar la guàrdia. Sense baixar la guàrdia, per part de tothom, no només per part de la policia, per part de tothom. Molt bé, l'intendent Antonio Flores ens comentava, quan ens presentava aquesta hora els seus orígens com a policia municipal, de fet, vostè va començar com a policia local a Rubí, aquí al costat, i després va passar per Sant Quirze, Tortosa i Parets. Però el 2002 fa el pas i entra el cos de Mossos d'Esquadra, primer com a sotscap de les regions policials Pirineus Occidental primer i després Ponent, després cap de l'àrea bàsica de Mataró i Sants-Montjuïc després, i finalment cap de divisió d'intervenció per desembarcar finalment ara sí a Terrassa. Aquesta varietat tant de territoris com de responsabilitats, a vostè, m'imagino que sí, l'ha enriquit molt, no, suposo? Totalment. El fet d'estar al Pirineu, a la costa, tot arreu. Totalment, totalment, perquè he anat de punta a punta al país, al Pirineu, Tortosa, Lleida, vull dir, en tot el país, no? Me l'he recorregut amb la meva feina. I a més en diferents organitzacions policials, coneixes molta gent, interna i externament, i la veritat això et fa tenir una visió, una idea del que és el global del teu país, que l'únic que puc dir és que ha sigut aportacions positives. El funcionament d'aquestes àrees geogràfiques és molt diferent policialment? Sí, clar. No, la realitat, per exemple, del Pirineu o de Terres de l'Ebre no té res a veure amb tota la realitat delinqüencial de l'àrea metropolitana. O, per exemple, tens a Ponent, que una cosa és la ciutat de Lleida, com a capital de província, amb l'efecte més de capitalitat que té fins i tot per la gent de la franja de Ponent i per tot el que és la plana de Lleida, amb la resta de les comarques de Lleida, de Ponent. Per tant, cada territori té diferències, però sí que és veritat que la gran diferència a nivell de seguretat a Catalunya és l'àrea metropolitana amb la resta del país. I amb quina d'aquestes àrees es queda? On ha estat més a gust? Cada una té la seva, diguem, part positiva i part negativa. Clar, evidentment, conèixer el Pirineu, com l'he conegut jo, a més amb operatius importants, amb plans de Neucat, amb diferents plans de Neucat activats, amb nevades molt importants, bé, et dona una perspectiva d'una realitat que, evidentment, la gent que som, diguem, urbanites, o vas allà i ho gaudeixes, ho pateixes en primera línia, o realment no t'enriqueixes d'aquesta experiència. Em quedo de tots... Tots tenen les seves parts positives i les parts negatives. No tinc una predicció, però evidentment jo he estat de Barcelona, allà vaig créixer i visc a Terrassa de fa molts anys i per tant és allò dir que soc un urbanitas. Per tant, aquest és el meu hàbitat natural, on estem ara justament. I aquest pas de la policia local als Mossos d'Esquadra, com va anar? L'adaptació com va ser? Bé, l'adaptació va ser molt fàcil per un motiu. Jo sempre havia volgut ser mosso. I justament no vaig ser-ho abans per una qüestió d'edat. Jo quan vaig opositar per policia per primer cop tenia 20 anys, aleshores, parlem de l'any 1989, l'edat mínima era 21 anys, amb la qual cosa jo no podia presentar-me, però no volia, entre moments, perdre el temps. Jo justament havia marxat amb 17 anys al servei militar, quan aleshores era obligatori, i a més era condició sine qua non per ser policia, haver tenir... fet el servei militar, però jo tenia clar que volia ser policia i vaig dir, no vull perdre el temps, vull aprendre. És veritat que en aquell moment, l'any 89-90, el cos de Mossos d'Esquadra tenia molt poques competències i, evidentment, la policia local sí que en tenia les mateixes que en té ara i, per tant, per mi va ser tota una escola d'aprenentatge i d'experiència i aquest va ser el motiu, però jo no havia deixat mai el meu objectiu de voler ser mosso, com això ho vaig assolir l'any 2002. Permeti'ns que fem una mica el tafaner. Com és el seu dia a dia com a intendent? Bé, més que com a intendent, com a cap de la comissaria, perquè això condiciona molt el lloc on estàs al capdavant. En el cas de la comissaria de Terrassa, una comissaria gran, que dona cobertura a una població de més de 240.000 persones, perquè tenint en compte que no només... donem cobertura, donem servei a la ciutat de Terrassa, sinó a Matadepera, a Rellinar, a Ullastrell, a Vacarisses i Viladecavalls. Bé, no és pas avorrit, diguem-ne, tenint en compte que la nostra responsabilitat, el nostre servei és un servei de 24 hores, 365 dies a l'any, la màquina no s'atura mai. Per tant, jo començo pel matí, el primer que fem, amb tot l'equip de treball,
és repassar tot allò que hi ha hagut les 24 hores anteriors a la nostra demarcació, en el cas que sigui durant la setmana, si és cap de setmana, són més hores a les que hem de repassar, i en base a aquest repàs, en base a aquest anàlisi que fem del que ha succeït amb les darreres 24 hores, tant amb allò que han intervingut tant les policies locals com Mossos d'Esquadra, atenent que les novetats són compartides, és a dir, sabem el que ha fet la policia local, ells també saben el que hem fet nosaltres, amb aquest concepte de policia de Catalunya, aleshores el que fem és analitzar i en base al que ha succeït planifiquem el dia a dia. Aquesta és una part. Després, com a cap de la comissaria, també has de vetllar pel bon funcionament intern dels Mossos, de les Mosses i Mossos que tenim, i hi ha un altre aspecte important també, que són les relacions externes, la qual també, com a cap, doncs hi pertoca ser la representació institucional del cos de Mossos d'Esquadra allà on, a la nostra demarcació. Ens imaginem que, evidentment, com a mosso, les ha vist de tots colors, històries que acaben bé, històries que, malauradament, acaben malament. Sí. Com es conviu amb aquesta dualitat d'emocions que poden passar fins i tot al mateix dia o amb una diferència de dues hores, no? Sí, a vegades en qüestió de minuts passes d'un aspecte positiu, d'una història que ha acabat bé, amb una altra que no acaba gens bé. Tenint en compte que, a més, el ventall de feina que fa un policia al carrer és ampli totalment, vull dir, amb altres col·lectius, per exemple, jo sempre comparo molt el col·lectiu mèdic, que també és un col·lectiu que dona servei a la ciutadania, un col·lectiu que està en primera línia, però clar, el metge només tracta malalties, tracta malalties, accidents, és que nosaltres tractem malalties, accidents i tot l'altre ventall d'activitat humana. Clar. Des d'accidents, com he dit, evidentment, allò que és molt de la policia, que és el tema delictiu, però també, i amb la situació que tenim ara actualment, estem visquent en primera línia molts patiments personals, molts drames familiars, i clar, tot això va colpint i va carregant-te les bateries en positiu o en negatiu. Però bé, aquí el dia a dia, el saber fer, és el que et fa descarregar-te quan realment estàs carregat d'energia negativa i d'experiències negatives que evidentment es compensen per aquestes notícies bones, que sovint les notícies bones no surten reflectides a la llum pública, perquè sempre ve molt més la notícia negativa, però que realment a nivell personal, a nivell intern, és el que realment t'enriqueix. Per tant, teniu molta influència dels sentiments, de les emocions també. Això ho dic perquè en general tendim a preferir treballar al costat de casa o poder anar caminant o molt a prop. En el vostre cas dels Mossos d'Esquadra, els policies en general, això és un hàndicap? És a dir, preferiu estar una mica allunyats per no conèixer tothom a qui tracteu, etcètera? O això no? A veure, jo diria que això és a gust, és el tarannà de cada un. Però sí que és veritat, pel que hem pogut veure, sobretot amb el cas de Mossos d'Esquadra, que és un cos que ha crescut molt, i amb els darrers anys, en gent que ha entrat molt jove, com és una mica també una qüestió generacional, és una qüestió d'edat, de la mesura que vas madurant com a persona i com a professional, el teu cos, les teves necessitats tendeixen a anar cap a casa. I sí que és veritat que quan ets jove, recient incorporat, amb aquell ímpetu que et dona la joventut i a la vegada la nostra feina, no t'importa allò on t'envien. Vull dir, jo en el meu cas, per exemple, jo no era tan jove ja quan em van destinar, per exemple, al Pirineu, quan vaig anar a Tortosa, quan vaig estar a Lleida, però és allò, bueno, és una professió que quan entres ja saps el que t'exposes i, per tant, no és un hàndicap, però, evidentment, sempre agrada estar al costat dels teus. També una mica pel que deia abans, per la temàtica que tractem, per les problemàtiques que abordem, hi ha moments en els quals la millor medicina és estar amb la família, sense cap mena de dubte. Família que, a més, moltes vegades pateixen els teus distanciaments per la feina, els teus imprevistos horaris, perquè aquí també, com deia, no para aquest servei 24 hores i de vegades en hores introspectives t'has d'activar, has d'anar-hi o en cap de setmana o en festius. Per tant, la família és important en aquest sentit, però esclar, vostè pot no estar de servei, però la feina jo crec que sempre s'ha de portar a casa. És a dir, quan vostè passeja amb la família pel carrer, no pot treure's, encara que no el porti, l'uniforme, no? Com es conviu? Més enllà del que digui la llei, que et diu que ets 24 hores policia, 365 dies a l'any, i a tot el territori estatal, més enllà del que digui la llei,
també va molt en la condició de la persona, però la majoria de policies, evidentment, s'estimen aquesta feina com no pot ser d'una altra manera i com no pot ser també d'una altra manera no desactives, de la mateixa manera que, com deia fa un moment, clar, el metge, si veu un accident, veu una persona estesa al terra, s'atansarà, ajudarà, atendrà, nosaltres igual, també per lo que és a tot l'aspecte delinqüencial o quan veus un fet que realment no s'ajusta a la legalitat d'actuar-hi. Actuar-hi de moltes maneres, a vegades l'actuació més correcta depèn en quina situació t'hi trobis, és senzillament fer una trucada, però entre cometes una trucada de qualitat. No? I bé, és la veritat, no desenganxes. No desenganxa. I el reconeixen com a mosso quan no està de servei, aquesta proximitat, no? Una mica fins i tot divertida, no? Sí. Amb la gent de carrer. Home, a veure, en el meu cas concret, que a més, visc a Terrassa, doncs clar, moltes vegades quan vas pel carrer molta gent et coneix, clar, perquè a més, com deia també, una de part de les meves funcions és ser la cara, la representació del cos de Mossos d'Esquadra a nivell institucional. I clar, coneixen, els reconeixen i jo encantat. Anem a la seva formació. L'intendent Antoni Flores és llicenciat en Criminologia i ara s'està preparant pel doctorat en Dret i Ciències Penals. Sí, finalitzant ja. Finalitzant. Finalitzant la tesi. Esperem que sigui aviat. Que sigui aviat, sí. Aquest, m'ha cridat això a la criminologia, aquesta passió, bueno, no sé si és passió pel crim, aquest conèixer més enllà tot aquest món, sí. Li ve de molt petit? Sí, la veritat és que la típica pregunta, tu què vols ser quan siguis sí. gran, no? Jo policia. I un cop entres a la policia, jo vaig ingressar l'any 1990, els únics estudis que hi havia aleshores, i que entenc també, que, tot i que ara en breu justament sortirà una nova titulació, un nou grau universitari que serà graduat en seguretat, que és uns estudis que justament començaran el proper curs acadèmic, el que més s'apropava al meu entendre per la feina que jo desenvolupava era justament els estudis en criminologia. I bé, doncs això, vaig llicenciar i ara, un cop llicenciat, vaig dir què més puc fer, què més puc aprofundir a nivell acadèmic, i entenia que tocava fer el doctorat, que ja són molts anys que porto amb ell i espero, com he dit, poder finalitzar aviat. Ho celebrarem plegats. Intendent i doctor. Exacte. Sí, parlem una mica també dels reconeixements. El passat 16 de novembre va ser distingit, i ho llegeixo, amb el títol de cavaller, de la Orden de Caballeros de l'Antiguo Reino de la Corona de Aragón. Un reconeixement també honorífic, sentimental. Què ha suposat per vostè? Bé, principalment això, un reconeixement a tota una trajectòria professional i allò que, si Déu vol, pugui fer, no? Amb els anys que em queden. No? Bé, sempre s'agraeix que un element extern, que és una institució, que no és la teva pròpia institució, reconegui aquella feina, aquella trajectòria que un ha fet, que a més la fa no esperant que te la reconeguin ni molt menys, sinó perquè tu creus, perquè és la teva passió, perquè sempre és allò que has volgut fer i que intentes fer cada dia el millor possible. Però també un reconeixement molt arrelat a l'arbre genealògic, no? Perquè tinc entès que has de tenir familiars d'Aragó, una mica vinculat amb el territori, per tant també molt, molt de casa. No de l'Aragó, de la Corona d'Aragó. De la Corona d'Aragó. Tu, Mariona, també te la podien donar. A mi no. Estàs a la Corona d'Aragó, també? No, home, no, no. Sí? Clar, l'antiga Corona d'Aragó. L'antiga Corona d'Aragó. Per tant, Catalunya també formava part de l'antiga Corona d'Aragó. Per tant, dèiem, no? Unes arrels també molt familiars, un reconeixement també dels orígens, no? Sí. Sí, sí. Tot i que jo, per part de pare, els meus orígens són d'Andalusia i amb molt d'orgull i evidentment, és un enriquiment total tenir aquesta vessant cultural, no?, d'indrets tan allunyats com pugui ser Catalunya. La meva mare és de Tortosa i, per tant, és d'aquí del país i el meu pare és de Jaén, d'Andújar en concret, i, per tant, aquesta unió de cultures, evidentment, enriqueix. A banda de... aquest guardó, heu tingut alguns altres reconeixements. Sovint, fins i tot els Mossos d'Esquadra, en el Dia de les Esquadres, lliureu aquests reconeixements pels mèrits policials a policies i també no, a persones anònimes. Correcte. Aquest tipus de reconeixements van bé al policia per donar-li ànim? És un cop a l'esquena que necessiteu? I tant. De fet, la nostra feina és una feina que moltes vegades, allò que diem per les experiències que tens, per l'educació a la qual t'hi aboques, i per la tasca a la que et dediques, és una feina que moltes vegades no es paga, és un tòpic, no es paga amb diners. Si a més hi pertanys amb un cos policial, que és un cos uniformat, un cos jerarquitzat,
les distincions, els reconeixements públics és la, el millor premi, per més que és el que toca, és el que hi ha i el que així està reglamentat, que realment agraeixes. I és el que dic, de la mateixa manera que nosaltres com a policies som una professió molt disciplinada, en la qual hi ha un règim disciplinari, podríem dir no saber, però allò estricte, i per tant quan un policia ho fa malament, evidentment se'l recondueix, se'l renya, podríem dir, o se l'adverteix, evidentment també agrada i molt que et reconeguin quan ho fas bé. Per tant, és un efecte de retroalimentació molt, molt important. Parlàvem del reconeixement justament de les institucions, però hi ha el reconeixement de la societat civil, del ciutadà. També tenim la sensació que hi ha certa desconfiança. S'ha fet alguna cosa malament? Existeix? La percebeu, la desconfiança? Sempre hi ha una màxima, qui treballa s'equivoca. Qui està a casa i no fa res, evidentment, equivocacions poques. Nosaltres, en la quantitat d'incidents, en la quantitat de serveis que fem, que a més són situacions moltes vegades crítiques, extremes, en les quals has de fer de policia, de metge, de psicòleg, d'advocat, en qüestió de segons, de minuts, sense tenir allò informació prèvia, és molt difícil. Clar. Després, allò amb una taula, darrere d'unes càmeres, o davant d'unes càmeres, millor dit, és fàcil opinar, valorar, parlar, però realment és una feina molt complicada. Molt complicada i molt exigent a la vegada. Exacte. I per tant, de vegades doncs ens ha tocat estar allà al punt de mira de coses que segurament o no s'han fet bé o han estat mal enteses, que moltes vegades això tothom de futbol, de tothom política entén. I de policia, tothom en sap. No? Però sí que és cert que casos com el de l'Ester Quintana i el de l'empresari mort fa uns dies a Barcelona, sí que han desprestigiat una mica el cos, sobretot avui en dia que hi ha moltes imatges de vídeo, que potser sí. Això també en el cos fa cert, no mal, però sí que posa en evidència a vegades l'actuació dels Mossos. A vegades sí que es veu algun cop que sí que... El que sempre s'ha de dir, aquesta és una màxima, no per tractar d'aquests temes puntuals, perquè entenc que a mi tampoc em toca, per la meva responsabilitat i perquè tampoc són casos que han afectat directament, a part de que estiguin judicialitzats, el que això que el genera és una autoexigència encara sempre a fer-ho millor. I potser seria una gran solució que es gravés sempre tot allò que fem a la via pública, perquè no ens hem d'amagar de res ni de ningú. També és veritat que moltes vegades aquestes imatges són esbiaixades, no vull dir que estiguin manipulades, sinó que no hi és tot el recorregut, no hi és tota la història allà reflectida. I per tant, a vegades la informació que capta és una informació molt, ja dic, molt esbiaixada. La setmana passada coneixíem finalment la data i la pregunta d'aquesta consulta que s'ha de fer finalment el 9 de novembre del 2014, previsiblement. Uh-huh. Això el govern espanyol ja sabem que ha anunciat que ho impedirà, fins i tot a vegades es comenta que vindran els tancs, etc. Els Mossos d'Esquadra, aquí quin paper juguen? Perquè tenen la fidelitat del president Mas o el president de la Generalitat, qui sigui, i també han jurat la Constitució. Quin paper hi haurà aquí? Nosaltres, quan arribi el moment, haurem d'actuar davant de la normativa, de la legislació vigent que hi hagi. Com no podem fer d'una altra manera, com podem fer avui, com podem fer demà, com hem fet fins ara, i quan arribi el moment, doncs es decidirà, però evidentment sempre sota l'aixopluc de la normativa vigent. La normativa vigent, l'espanyola amb la catalana pot xocar en algun moment. Bé, doncs aleshores els nostres responsables decidiran quin han de fer cas. Responsables, entenem que és Generalitat, no? Els que pertoquin en el seu moment. Mm-hmm. Acabem, però amb una pregunta, si m'ho permets, Quico. Abans ho deia, els nens a vegades, quan se'ls pregunta quan són petits què volen ser, a banda d'astronautes, futbolistes, també surt justament que volen ser policies. Què els diria a aquests nens o nenes que ens estiguin veient i que potser de petits tenen aquesta intenció? Bé, doncs que evidentment que si la seva... el seu desig de veritat és ser policia, que endavant, és una feina molt digna, molt maca, que com totes té les seves coses dolentes també, però evidentment és una feina apassionant perquè és servir al ciutadà, és servir al poble, i això no té preu. Per tant, els que realment creiem, ens creiem que fer de policia és per ajudar la gent, és una gran feina. Doncs amb aquest missatge, en aquest cas pels nens, acabem i ens acomiadem perquè ja ha passat el temps volant. Sí, exacte. Intendent Antoni Flores, moltes gràcies per acostar-nos una mica a aquest món de la policia de Catalunya, que la tenim amb una certa distància que requereix una autoritat sempre. Gràcies per acostar-nos en el seu
la seva trajectòria personal i també en el del cos dels Mossos d'Esquadra. I acabem el darrer entretres de l'any, sí, del 2013, però no desapareixem perquè el Facebook el tenim, sí, i el Twitter també. Facebook, Twitter i correu, sí, ho tindrem ara allò sobreimpressionat. Per tant, poden aprofitar les vacances de Nadal, si així ho volen, per reaprofitar altres programes que ja s'han emès i per fer una mica de balanç. Recordar que a YouTube hi ha tots els vídeos penjats de totes les entrevistes, allò ho podeu recuperar absolutament tot. Doncs ho deixem aquí, tot i que encara falten alguns dies pel cap d'any i l'entrada del 2014. Sí, ja podem dir bon any. Bon any també, intendent. Molt bé, igualment. Bon Nadal i a vostès també. Fins l'any que ve. Bones festes i fins l'any que ve. Adéu-siau.